És una de les persones que ha començat a votar en el concurs per escollir com serà la plaça de la centralitat de Valldoreix. Aquests dies, i durant dos mesos, s'exposen a la sala de plens de la EMD, l'entitat municipal descentralitzada, els 10 projectes seleccionats. Tots ells recullen els requisits que haurà de reunir aquesta zona de 14.000 metres quadrats, un espai per aparcar, un centre social, un teatre, habitatge protegit o un centre comercial, entre d'altres. A més, no pot faltar una plaça central per poder fer algunes activitats ja clàssiques del poble, com el cinema a la fresca o la festa major. Unes 200 persones han assistit a aquesta inauguració. I la veritat és que, bueno, això demostra que hi ha sensibilitat per saber, doncs, el que passa, doncs, al teu poble, i ganes de participar, que és el que volem que la gent faci, que participi en els projectes del nostre entorn, no? Les que ho vulguin podran votar quin és el projecte que més els agrada. La proposta més votada rebrà fins a 15 punts, que se sumaran als que els membres del jurat adjudiquin a cada projecte, seguint criteris tècnics de planificació i econòmics, fins a un màxim de 100 punts. Aquesta nova zona, per la qual no hi ha encara data d'inauguració, s'ubicarà a l'espai delimitat per la Rambla Mossèn Jacint Verdaguer i els carrers Coster, Tibidabo i Sant Albert, i la part contigua delimitada per la mateixa Rambla Mossèn Jacint Verdaguer i els carrers Coster i Albert Roses. El principal inconvenient, a dia d'avui, i pel qual encara no es pot senyalar una data de fi d'obra, és l'actual situació de crisi econòmica. A veure, no és un projecte que ja estigui tancat, sigui quin sigui el guanyador. Per què? Pues perquè no sabem en cap moment quina és la situació econòmica que ens espera d'aquí un any, d'aquí dos, d'aquí tres, i tampoc, doncs, socialment com evolucionarà tot el problema de la crisi, no? Però clar, per l'altra banda, el que tampoc no podem fer és quedar-nos esperant a que la crisi es resolgui o no, doncs, i no tenint en compte que Valldoreix necessita una sèrie de serveis que els tenim que intentar assolir. Per tant, era important, doncs, que es pogués, diguem, fraccionar de tal manera aquesta obra, que es pogués anar fent per fases, i a mesura que anem rebent subvencions i anem mirant la manera de tenir els recursos per anar fent les obres, anar-les fent. En cap cas el fet de fer aquesta obra contempla el deixar de banda el resta de serveis que Valldoreix necessita. Es tracta d'un projecte que va néixer fa anys, però que ha tingut un impediment important: les línies d'alta tensió que travessaven la zona. Aquestes línies estaran fora el dia 18 de febrer i, per tant, ja a partir d'aleshores es podrà entregar l'obra.